no s'ha de produir, només s'ha d'extreure, però amb l'altre s'ha de treballar molt. Seguim parlant dels terrenys ràpidament del error. Com hem arribat a aquesta ximpleria dels biocombustibles? Primer, sempre hi ha de buscar la solució fàcil. Tenim el pic de petroli i canvi climàtic, els agrobiocombustibles és la solució. Tant se'ns fa, seguim vivint com volem. Després, hi ha molts experts d'energia que no saben de què parlen. Jo estava a un esdeveniment amb milers de participants i expertes, una cosa així com del Banc Mundial, i ens van donar un informe i deien que el preu de petroli a la pròxima dècada serà entorn als $45 fins a 2016. I jo vaig dir, s'elimina aquesta frase o traurem el nom del registre d'aquesta associació. Després, el gran expert em va escriure l'any 2007. Gràcies per allò del preu de petroli. No hi ha cap raó física en aquest món de per què el preu hauria de ser més alt que 45. I això està escrit al novembre de 2007. Aquest és el gran expert. Aquests són els experts que fan les previsions. Per últim, i més important, els biocombustibles són l'última esperança pel paradigma agonitzant de l'agricultura industrial. Les negociacions de comerç de l'Organització Mundial de Comerç està retallant els programes de subvencions a commodities que fem, doncs cultivar biocombustibles. Perfecte, mai tindrem plusvàlues, es produeix dins el país, aleshores no s'altera el comerç internacional. Aleshores, què passa? Un augment de 7 vegades d'empreses com a Monsanto, 1.500.000.000 al primer trimestre, perquè tot està subvencionat. Es pot invertir i gastar tot el que vulguis perquè et retornaran els diners. Si el poble no té pa, que mengin pastís, com deia Maria Antonieta, però segur que això només és un factor d'estabilitat perquè BP va donar 500 milions a un programa de recerca sobre els biocombustibles per transport per carretera. I hom pregunta, com pot ser? Perquè aquests consells són donats per aquests que fan pastissos. És tan evident. Agrobiocombustible està eliminant tots els problemes d'agricultura, s'estan tancant universitats arreu del món perquè ningú no va a les universitats. Els ministeris d'agricultura es tanquen i es substitueix per Ministeri de Medi Ambient. Monsanto i tots aquests, seriosament, no volen perdre aquesta quantitat de diners. Els biocombustibles ha sigut la solució perfecta per tothom, tot i que en termes energètics no té cap sentit. Una vegada més, no dic que fer servir biocombustibles ha de reciclar coses, això és una altra cosa, però es tracta de treure petroli i posar biocombustibles i seguir fent allò que estem fent. Aquesta és la idea bàsica darrere de tot això. Gràcies.